l'esport aleshores ja comença a ser considerat un esport de masses, perquè ja hi ha el Mundo Deportivo, hi ha l'estàdium, el diari, la ràdio l'any 24 a l'Hotel Colón ja comença a funcionar i ja consideren l'esport com un espectacle de masses. Organitzen a Montjuïc, hi van 80.000 persones, un combat de boxa de l'Uscudum i el Primo Carnera. 80.000 persones, i ho han de fer a l'estadi. No sé com ho veien de tan lluny, però això és un fet. I és clar, doncs, l'esport es va consolidant, sobretot sobre aquestes bases, sobre l'associacionisme. L'any 32, amb la Generalitat Republicana, es crea per primera vegada l'administració pública, treu el cap i diu aquí s'ha de fer alguna cosa perquè això és important, i crea el comissariat de l'educació física i l'esport. Fixeu-vos el nom, educació física i esport, comissariat. I el conseller Ventura i Gasol és el que agafa el tema i després el passa amb en Josep Irla, que era el vicepresident, que després va ser president a l'exili de la Generalitat. L'any 33 s'havia creat ja la Unió de Federacions Catalanes, que és l'actual UFEC. Aleshores va ser en Pompeu Fabra i avui l'UFEC es va restablir i avui el president és en David Montner. O sigui que fixeu-vos a la història com funciona i com l'engranatge. Aleshores ve la Guerra Civil, desastre, i ve una greu aturada que continua molts anys, la postguerra, i durant la dictadura l'esport que es dirigia des de Madrid, l'esport català les passa magres, però està davant i fan coses. La societat, els clubs que han quedat molt mal parats, algun després de la guerra, malament, doncs, però va sortint. I esclar, i funciona, com el fan funcionar? A base d'un delegado provincial en cada província. Penseu que hi havia aleshores, he comptat, uns 43 esports, ara n'hi ha 60. Doncs llavors hi havia 43. Per 50 províncies, 2.150 delegacions provincials de deportes. Ja, com s'ho feien això? Centralitzat totalment, depenien d'allà, tenien un petit pressupost i aquí hi havia la forma de tenir-ho tot agafat. Bé, aleshores, l'esport català, que va amb penes i rodolons, va fent coses i a l'any 51, només l'any 51, ja comença la revifalla i es guanya el campionat del món de hoquei sobre patins. Pere Torres, que està per aquí, li vaig haver de telefonar i dir, escolta, quin any era? Diu, el 51, se'n recorda perfectament. I en Samaranc què feia llavors? Llavors era seleccionador, però ja era regidor d'esports, etc. Ja treu el cap en Samaranc amb l'esport espanyol i català. El moment àlgid d'aquesta història és l'any 55, amb els Jocs del Mediterrani, que es va fer, i ara hi ha hagut una pel·lícula que està molt bé, que l'hem vist, i bé, es va considerar un gran moment de l'esport. Aleshores ja emergeix la figura d'en Samaranc. A alguns els agradarà més, als altres els agradarà menys, però ha estat determinant per l'esport català, per l'esport espanyol i per l'esport mundial. I és així, i és un reconeixement que no me l'invento, que és una realitat. I aleshores comença a canviar i va millorant dintre les possibilitats del temps. Encara hi ha moltes coses que viuen del rebuig, del rebuf del que va fer el Samaranc. Encara n'hi ha moltes. I amb el temps, aviat, ens en donarem compte del que ha fet i del que ha estat, etc. Bé, això és la història. Aquesta resumida jo crec que molt ràpidament. Ara el present. El present comença l'any 80, de fet el nostre present. L'any 80
amb la democràcia, amb l'Estatut de Catalunya l'any 79 i les competències transferides a la Generalitat de Catalunya en matèria d'esports. Jo vaig tenir l'honor de ser el primer director general i l'he viscut a l'època intensament. Hi ha molts aquí coneguts, el Lluís Palucia, que amb mi vam començar. I què passa? El Fidel Sust, n'hi deu haver i no els veig, n'hi deu haver molts més. Què passa a l'any 80? Doncs transfereixen les competències i les comencem a exercir des d'aquí, amb problemes. Primer problema, no explicaré gaire de problemes, però el primer, perquè aquest és una mica simptomàtic. Quan diem que això de cada federació aquí, cada esport tenia la federació provincial, cada esport. I, per tant, si multipliquem 50 esports, hem dit això, per 4, són 200. Ens havíem d'entendre amb 200 federacions. I vam dir, escolta, això no pot ser. Federacions catalanes, fortes, potència, etc. Fem un decret, federacions catalanes. Aleshores, veiem un cert rebuig, perquè eren el primer lloc. Un cert rebuig, no a Barcelona. A Barcelona estaven contents, però fora deien, i ara? I com anàvem a predicar i explicar això, que anava moltes vegades amb en Jaume Rossell, pare d'en Sandro, que era subdirector de la Generalitat, llavors amb mi, i anàvem a predicar a Lleida. Ens trobem, aquí comença l'anecdotari, ens trobem que diem, bueno, això ho expliquem per què i tot plegat, i aleshores, al final, preguntes un senyor que es diu, oiga, yo me llamo José Tomás Amat, ho tinc apuntat per aquí per no descuidar-me. Sí, soy presidente de la Federación de Hockey sobre Patines. Ah, molt bé. Entonces, después de lo que ha explicado usted, a ver si lo he entendido bien, que ahora dependíamos de la Plaza del Sol y ahora dependeremos de la Plaza de Sant Jaume. Hòstia, fa fort aquest. I, bueno, llavors vaig dir, mire, senyor Tomàs, l'home ja és mort, ho vaig preguntar aquest dia per saber-ho també. Y dije, señor Tomás, antes dependías de la Plaza del Sol y ahora dependerán de ustedes mismos, de la federación. Li vaig dir en català, perquè ho entenia. Dependrà de la federació i de la plaça Sant Jaume l'ajudarem tant com podrem. Però serà diferent, això. Ah, muy bien, muy bien. Bueno, perquè veieu una mica el clima general del rebuig, que és la renúncia, que la gent li feia gràcia anar a despatxar a Madrid, potser una vegada a l'any, o d'allò, em vaig a Madrid, soc el delegat provincial. I això va ser el punt més difícil. Per què? Perquè vam ser els primers i ningú ens seguia. Tot Espanya ningú ho feia. I llavors dèiem, estem sols. Sí, no, nosaltres... Sembla que vam trigar 4 anys que vam estar sols i aquí dèiem, veus, nosaltres fem així i els altres. Nosaltres ho vam fer bé i després tots, absolutament tots, no n'hi va quedar cap que no hagués fet el mateix. I aquest va ser el tema que apunto com a més punyent perquè és així, perquè ho va ser.